68.970.000 euros, aquest és el pressupost general de l'Ajuntament per a l'exercici 2010. Reforçar el benestar social, l'educació, la formació laboral i la promoció econòmica és la prioritat dels comptes municipals per a l'any que ve. El que sí que consideràvem que era molt necessari, que era un objectiu, però que és la verdadera finalitat d'aquest pressupost, era que tota la despesa social, el benestar de la gent de Viladecans quedés cobert. I a més que al mateix temps l'Ajuntament fos estímul de l'economia de la ciutat. Com hem aconseguit això? Doncs ho hem aconseguit reforçant totes les partides que fan referència a serveis socials, formació de la gent aturada, partides que parlen també del manteniment de la ciutat perquè la nostra qualitat de vida no es degradi, i l'estímul de la ciutat evidentment ve donat per als 16 milions d'inversió que farà aquest Ajuntament el proper any. L'aposta per la inversió de l'Ajuntament en temps de crisi és precisament una de les notes més destacades d'aquest pressupost. En total, la inversió creix en un 47% respecte a l'any passat. La voluntat d'invertir aquests 16 milions d'euros era bàsicament la de que l'administració es convertís en un estímul de l'economia de la nostra ciutat, és a dir, que no totes les màquines es parin, l'administració té l'obligació de tirar-la endavant. Aquests 16 milions bàsicament s'inverteixen en equipaments esportius i educatius, Torre Roja, la nova escola de Ponent, per exemple, i amb una quantitat molt important, més de 4 milions, per la llei de barris que afecta els barris de Ponent. El pressupost per a l'exercici 2010 creix un 10% respecte a l'any passat, tot i la previsió de reducció d'ingressos. Donat que notàvem una certa davallada amb els ingressos corrents de l'Ajuntament, doncs perquè, com tothom pot comprovar, l'economia no està en el seu moment més bollant i, per tant, determinats impostos no s'ingressaven en aquest Ajuntament, trobàvem aquesta certa davallada que havíem de superar d'alguna manera. Afortunadament, el nou Plan E preveu que hi hagi una part d'aquest ingrés extraordinari que ens ve de l'Estat que es pugui incorporar a la despesa corrent. Nosaltres a l'Ajuntament de Viladecans ho hem fet amb 800.000 euros. L'Ajuntament destinarà l'any que ve 18.074.000 euros als serveis a les persones i a la promoció i cohesió social, més de 30 milions d'euros als serveis públics bàsics com ara la seguretat ciutadana o el manteniment de l'espai públic i prop de 2 milions d'euros a actuacions de caràcter econòmic com el comerç, la promoció de la ciutat o el turisme. A més, la societat Vigem, que agrupa les empreses municipals, tindrà un pressupost de 41.018.000 euros.